amb una oportunitat per compartir espais, activitats i projectes. Gràcies a tots per participar a la nostra festa. També agrairem que l'excel·lentíssim senyor alcalde de Vic, en motiu d'aquesta festa, ens adreci unes paraules. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Gràcies pels aplaudiments. A mi no m'aplaudeix gaire ningú. Per tant, gràcies per aplaudir-me. I avui el fet d'estar nosaltres aquí és per adherir-se també, com les altres escoles, a donar la benvinguda a aquesta escola de Vic. És una escola com una altra que estarà dintre la xarxa d'escoles de Vic, per tant l'hem d'ajudar entre tots i segur que farà una gran feina. Per nosaltres i per mi mateix, l'escola Estel és la principal escola que té en aquest moment la ciutat i farà una educació molt especial i molt important per tots nosaltres. Aplaudiments. Molt bé. Passeu una bona festa, passeu un bon inici de curs i ens veurem molt aviat a final de curs o l'any que ve quan vosaltres vulgueu. Gràcies i fins la propera. Bon dia. I ara, sense més, el concert del Com esteu? És fantàstic estar aquí per donar avui la benvinguda a la gent de l'escola Estel i des d'aquí enviar-los tot el nostre recolzament perquè estan fent una feina extraordinària. Hi ha nanos aquí de l'escola Estel? Doncs aquest concert és per vosaltres. Sense saber el camí, sense donar respostes, com demano que ningú. Un dia t'adones que de pressa ha passat tots els anys de la vida i que no t'ha avisat. O principi de loucura és la terra de l'amor. Ja principi de loucura del qual següent és la principi de l'amor. La perspectiva s'ha color